Los pròxims minuts los vamos a compartir amb el senyor Carles Mundó. És el conseller de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Senyor Mundó, què tal? Molt bé, molt content d'estar aquí amb tu. Gràcies per ser a casa seva. Per no, venir a casa seva. és una mica la casa de tots. Conseller, fa mmm, molts anys de promesa. Finalment sembla ser que la cosa arriba a bon punt. La presó Model, al final, és tan difícil, però ja ja és un fet real doncs és així, és un fet real i fa molts anys són moltíssims anys, de fet Adolfo Suárez fa 40 anys quan era president del govern ja va prometre tancar la model i després no hi ha hagut alcalde de Barcelona o conseller de justícia que no hagi promès tancar la model, nosaltres no estem ja en el terreny de les promeses, estem en el terreny dels fets, la model es tancarà aquest mes de juny perquè de fet ja s'ha començat a tancar a partir del 7 de març, de, de, per tant de fa eh, pràcticament un mes no hi ha entrat eh, cap nou presoner i per tant la model ja s'està buidant amb l'horitzó del mes de juny que quedarà completament buida i això permet una redistribució, una reubicació de tots els interns en diferents centres penitenciaris dels altres nou eh, centres penitenciaris que hi ha a Catalunya, cosa que també permetrà que molts d'ells, per exemple, a la zona de Tarragona, puguin acostar-se en el seu lloc de residència i que ara, pel fet que la presó a Tarragona encara no està en ple funcionament. Una presó que es va estrenar fa només 15 mesos i avui està només a una tercera part de la seva capacitat. Aquests dies, a partir del mes d'abril, començaran a arribar interns a la presó de Tarragona i per tant molts que ara estan complint per exemple la seva condemna a Abrians 1 a 2 al Baix Llobregat passaran a Tarragona per tant, què vull dir amb tot això? Que el tancament de la presó model és també una oportunitat per racionalitzar el conjunt del sistema penitenciari de Catalunya per poder acostar més interns en els seus llocs de residència i també més treballadors, perquè tenim molts treballadors, per exemple, que venen de les comarques de Lleida a treballar al Baix Llobregat, a Abrians-Obrians 2, -O, -Brians o al Vallès, a Quatre Camins i a la Presó de Joves, que amb aquesta reordenació d'efectius podran treballar també més a prop de casa tot el que s'està fent la reubicació tot normal perquè vull dir... És un procés molt complex perquè si fos fàcil segurament totes aquestes promeses que explicaves abans i que mai es van acabar concretant, si fos fàcil segurament s'hagués fet molt temps abans. Jo crec que nosaltres hem agafat el toro per les banyes evidentment era una decisió molt complexa perquè això té afectació sobre els treballadors en la mesura que han de canviar de centre de treball no pas perdre la feina perquè el que hem fet és garantir el lloc de treball a tot i cadascun dels treballadors del sistema penitenciari, dels 4.500 treballadors que té el sistema penitenciari de Catalunya, i el que fem és explicar una cosa que tothom entén. Tothom sap que la presó Model s'havia de tancar. És una presó amb 113 anys d'història, es va inaugurar el 1904 i està literalment caient a trossos. Si ara el que volíem era donar-li més vida en aquesta presó, havíem d'invertir no menys de 25 milions d'euros per posar-la al dia. No dic per renovar-la completament, sinó per posar-la al dia. Té eh, dèficits de seguretat en el que és l'edificació, té alguns eh, dèficits de seguretat en el que és el sistema de, de presó i per tant eh, el que no tenia sentit és que seguíssim gastant diners en una presó que tothom sap que ha de tancar i a l'altra banda també hi ha un fet molt important que és que els veïns eh, de Barcelona i més específicament els veïns de l'Eixample de Barcelona eh, porten més de 30 anys reivindicant el tancament de la model i per tant hem d'escoltar evidentment la gent que té eh, una implicació directa en el sistema penitenciari, els treballadors per exemple amb qui hem arribat a un acord amb, amb, els sindicats eh, per acordar al trasllat, evidentment els advocats que entren a la model a atendre els seus clients, també els interns, però també els veïns. Al voltant de la presó de Barcelona de la Model hi viuen eh, desenes de milers de veïns que fa molts anys que reclamen equipaments al barri. i per tant hem d'escoltar tothom també els veïns i estem contents de poder complir amb una promesa que s'havia fet durant dècades als veïns que és tancar la presó i dedicar-lo a altres usos, a escoles, a, a casals de joves, a espais esportius i, per tant, crec que anem en la bona direcció. Estem parlant amb el conseller de Justícia, el senyor Carles Mundó. Eh, conseller, també i parlant de, de les diferents presons, estan fent per facilitar la comunicació entre els interns i els advocats que el puguin fer també... Per videoconferència. videoconferència. Exacte. De fet, aquest és una, una obligació que, que ens hem imposat, perquè és evident que hem de posar les noves tecnologies al servei de tot el sistema de presons i també el sistema de justícia. Per tant, tot el que sigui facilitar les comunicacions entre els advocats i les persones que estan uh, dins d'una presó o complint condemna o l'espera de judici, ho hem de fer. I, per tant, uh, el que fem és escurçar a distàncies i escurçar a temps posant les noves tecnologies al servei de... De, dels advocats de, de les presons i també dels jutjats, perquè cada vegada és més freqüent que persones que estan a la presó i han de declarar davant d'un jutjat, home, se'ls pot traslladar físicament, agafar el cotxe dels Mossos d'Esquadra, eh, sortir de la presó, arribar al jutjat, tot això és temps, és diners, quan a vegades són declaracions de 10 minuts. Eh, també estem eh, impulsant molt decididament, i està funcionant molt bé, el sistema de videoconferències per comunicar les presons també amb els jutjats o a vegades un testimoni, imagini's vostè eh, Uh, un testimoni que ha de declarar a la seu d'Urgell uh, doncs, uh, i està a Barcelona mm, potser és una facilitat que si el jutjat ho accepta i el uh, ciutadà pot desplaçar-se per exemple els jutjats de Santa Coloma de Gramenet fer la declaració des del jutjat de Santa Coloma de Gramenet per videoconferència amb el jutjat de la seu d'Urgell, per posar un exemple doncs tot això ho estem potenciant perquè seria absurd que no utilitzéssim les tecnologies que ens serveixen per moltes altres coses a la vida uh, i no les utilitzéssim per fer més àgil que prou falta fa l'administració de justícia. Sí, jo està molt bé. I escolta una cosa, conseller, com està el centre penitenciari de la zona franca? Això s'acabarà? Sí, a la zona franca eh, hi construirem dos centres penitenciaris. Un, el que en diem un centre obert, que és aquell centre que serveix per les persones que compleixen la seva condemna en tercer grau, vol dir que principalment van a dormir a la presó i que avui és el que coneixem com la presó de la Trinitat Vella, eh, és el centre obert eh, que hi ha a Barcelona, que hem compromès tancar-lo l'any 2021, que és quan estarà construït el nou centre obert a la zona franca i, per tant, l'any 2021 tindrem una nova presó, eh, un nou centre obert, més ben dit, a la zona franca, que servirà per tancar Trinitat Vella i també aquí, com dèiem fa un moment amb els veïns de l'Eixample, els veïns de Trinitat Vella també podran disposar d'aquell espai, en aquest cas l'objectiu i el compromís és la construcció de 250 vivendes socials i per tant una oportunitat per donar un nou impuls al barri de la Trinitat Vella. L'altre centre penitenciari que hem compromès a la zona franca és el que ha de servir per tancar la presó de Vatras, la presó de dones. Quan haguem tancat la presó Model, deia fa un moment, és una presó que es va inaugurar l'any 1904, la més antiga de Catalunya, tindrem un cop tancada la Model, el centre més antic eh serà la presó de Vatras, la presó de dones, construït l'any 1915, que també necessita igual com la Model un esforç molt important d'inversió. Per tant, més que dedicar diners a un edifici que té data de caducitat, perquè és complicat eh, fer-lo eh, sobreviure molts anys més, el que farem és construir un nou centre penitenciari a la Zona Franca, al costat del de règim obert, del que ha de substituir la Trinitat Vella, i per tant el 2025, que és eh, 8 anys vista l'horitzó que hem marcat, tenir eh, els dos centres penitenciaris a la Zona Franca. Aquest és el calendari que el, tothom del món penitenciari coneix, que el govern ja ha aprovat la primera dotació pressupostària, 33 milions d'euros, per construir aquest centre obert de... que ha de servir per tancar Trinitat Vella i per tant estem amb un calendari molt, molt precís, un calendari que és públic i l'estem complint amb l'horitzó de que al final, el 2025, a la ciutat de Barcelona hi quedaran eh, dos centres penitenciaris, avui n'hi ha tres, tots ells antics, la Model, Trinitat Vella, Batràs el 2025 tindrem dos centres penitenciaris, el centre obert i el centre de dones, amb preventius, eh, a la zona franca, nous de trinca. Molt bé. L'altre dia sortia la notícia d'un presoner... Se'n va pujar a la taulada de la... De, la model. de la Model. Va complicar la vida, això? No, això va ser un episodi que, evidentment, no hauria d'haver succeït, eh, però va ser un episodi més vistós que, que perillós, diríem, perquè no és ni el que és lògic, ni és el que ha de passar, que, que un intern posant en risc la seva vida, perquè val a dir-ho, no, no, és, no és fàcil pujar eh, de la teulada d'una presó, eh, posant en risc la seva vida, perquè va pujar per una canonada assumint riscos eh, per la seva integritat física, va acabar dalt, un cop a dalt, evidentment el que havia més de fer la solució més senzilla, més fàcil, que és intentar que baixés pel seu propi peu, com va ser al cap d'unes hores, sense que haguessin d'intervenir en aquest cas els Mossos d'Esquadra amb, una, amb una operació potser eh, més contundent. Què demostra en definitiva això? Demostra mmm, el que explicava fa una estona, que la presó model és una presó que està obsoleta, que necessita eh, o bé ser tancada o bé eh, fer-hi una remodelació molt a fons, perquè en cap altra presó de Catalunya ens hauria passat això. Bueno, hem parlat de presons però ens agradaria, conseller, que parlessin també de, de competències. Quines altres competències en matèria de justícia té la Generalitat? Doncs el que fa el Departament de Justícia és, com dèiem, gestionar tot el sistema penitenciari. De fet, Catalunya és l'únic territori que gestiona de forma autònoma aquest, aquest servei i també és l'encarregada de gestionar l'administració de justícia, és a dir, que els jutjats funcionin. Eh, I en l'àmbit dels jutjats, quan la gent pensa als jutjats, podríem dir que la Generalitat s'ocupa de tot excepte de posar-hi els jutges que corresponen al Consejo General del Poder Judicial, això que a vegades en sentim a parlar, eh, i els secretaris judicials, que això els hi posa el Ministeri de Justícia. La resta, eh, els espais, eh, els edificis, el personal, 7.500 treballadors que hi ha en els jutjats de Catalunya eh, són personal del Departament de Justícia, de la Conselleria de Justícia, tots els mitjans materials, tot el que té a veure amb una cosa que comentàvem de manera molt puntual les videoconferències, doncs el que estem fent és implantant a tots els jutjats de Catalunya eh, l'expedient digital electrònic, és a dir, tendir a que d'aquí a pocs anys la presència del paper en els jutjats, sigui eh, molt minoritari i tot es faci en base a aplicatius informàtics com passa en altres administracions. Pensi, per exemple, en Visenda. Visenda, uh, pràcticament el paper ja és una anècdota, doncs uh, evidentment l'administració de justícia té moltes complexitats, però hem de poder reduir molt la presència del paper en els jutjats i, per tant, facilitar la tramitació, facilitar que els advocats puguin consultar els expedients des del seu despatx i, per tant, no necessitin desplaçar-se al despatx per obtenir tenir un document per eh, presentar un escrit. De fet, això ja s'està fent en més de 150 jutjats que tenim eh, a Catalunya, de poder presentar els documents de forma digitalitzada, i amb un procés que es va desenvolupant i que té encara eh, 3-4 anys per davant, abans no s'hagi completat, completarem la digitalització de tots els jutjats de, de Catalunya, i per tant farem un salt endavant, probablement passarem eh, de, del segle XX al segle XXI, amb 20 anys de retard, però val més tard que mai, no? I llavors el Departament de Justícia té moltes altres funcions una mica disperses, però que tenen a veure amb activitat legislativa. Per exemple, fa poc hem aprovat l'última part del Codi Civil de Catalunya, una norma molt important i que afecta de ple als ciutadans perquè regulava, per exemple, aquest, aquesta última norma, el, el contracte de compra-venda i molts altres més contractes, però segur que la gent aquest l'identifica de seguida. I després el Departament de Justícia té eh, això en molts àmbits de, de gestió, eh, acull molts registres diferents, el registre de fundacions, el registre d'associacions, o molt aviat acollirà un element molt important, que és el, el registre de parelles estables, cosa que ens ha de donar també l'oportunitat d'oferir més seguretat a, a, la gent que decideix, en lloc de contraure matrimoni, doncs formalitzar una parella de fet, per exemple, els efectes d'assegurar la pensió de doncs aquest és un registre que donarà totes les garanties. I amb això suposo que Catalunya són pioners, no? En això eh, fa molts anys que Catalunya, molts ajuntaments eh, han tingut la sensibilitat de posar en marxa aquests eh, registres de, de parelles estables, alguns han funcionat, alguns la crisi se'ls ha emportat per davant i ara amb un registre únic, un registre de la Generalitat de Catalunya, el que volem és eh, això, posar-lo en funcionament i eh, donar plenes garanties a tots aquells ciutadans que optin per aquesta fórmula i quan s'aprovarà aquest registre? Doncs es posarà en marxa eh, la setmana que ve, de fet. És una Però... cosa molt, molt imminent. Eh, probablement eh... Eh, en els propers eh, dos o tres dies eh, s'haurà publicat eh, l'ordre que el posa en funcionament i a partir de la setmana vinent, eh, a partir del dilluns 3 d'abril, estarà ja en, en funcionament i ho explicarem oportunament perquè aquells ciutadans que, que en vulguin fer ús doncs, coneguin que existeix aquest servei. Molt bé. I et surt una cosa, conseller, ara que se'n parla molt aquests dies del cas Palau, Uh -huh. eh, per exemple, això és un juici que ha sortit al cap de, de 8 anys 8 anys, sí eh, gent que en tenia 10 o 12 anys ara ja són majors d'edat i tot no és massa temps, això és no molt pot escurçar d'alguna manera, i aprofitant també les noves tecnologies és molt temps, jo eh, soc eh, dels que penso que, que una instrucció per complexa que sigui no, no pot durar 8 anys, i per tant és evident que aquí han fallat eh, unes quantes coses, és evident també eh, per dir-ho tot, que és un, eh, un procés judicial molt complex, amb moltes parts, eh, hi ha 15 15 parts que estan acusades aquí, eh, hi ha més de 100 testimonis, hi ha moltíssima documentació eh, i, legítimament, les defenses donen, han utilitzat tots els recursos que tenen a l'abast per, en fi, per impugnar qualsevol decisió que ha pres el jutge, però en paral·lel també és veritat que hi ha hagut molts canvis de jutge i això segur que ha enlentit eh, d'una manera molt important el procediment i jo insisteixo, per complexa que sigui una causa, no pot estar vuit anys eh, d'instrucció i per tant eh, crec que aquí eh, si el que calia era assegurar l'estabilitat dels jutges que van fer la instrucció doncs quin té la competència, ja he dit abans que això ja ens agradaria però no està en mans de, de la Generalitat de Catalunya eh, doncs hauria de, de tenir eh, algun mecanisme perquè no hi hagi per exemple tants canvis eh, en els jutjats perquè sovint eh, la mobilitat dels jutges és un element que explica eh, en moltes ocasions el perquè un procediment s'acaba allargant tenim jutjats a Catalunya eh, no els jutjats més grans però jutjats eh, on hi pot haver un, dos, tres eh, jutjats en aquell partit judicial en què al cap de l'any hi passen potser mitja dotzena de jutges diferents això no pot ser, perquè segur, i ningú em convenceria del contrari, segur que això és un element de distorsió. Per tant, eh, qui tingui la, la possibilitat de regular-ho hauria d'assegurar major estabilitat dels jutges en els jutjats. I vostè, a més, mm això ho -hmm. coneix molt bé, perquè vostè és embocat perdó, és un molt bon embocat bueno, això, i, això i, i, cada, cadascú tindria la seva opinió no, però és veritat, la, la seva feina ha estat molt recta durant tota la seva trajectòria mm -hmm. Doncs, què és el que falla en el sistema general de justícia espanyol? Bé, no, no hi ha una única explicació. Una de les causes eh, segur que és la, la mobilitat de, del personal, i mm, ho explicàvem fa un moment. L'altra té a veure amb, la, amb, la, amb el tipus de lleis que tenim. Eh, eh, L'estat espanyol, hi ha una legislació que per assegurar que dona totes les garanties a totes les parts, doncs acaba fent una tramitació moltes vegades molt complicada, eh, i això pot ser d'aquesta manera o pot ser diferent, perquè altres estats del nostre entorn, eh, de la Unió Europea, eh, també ofereixen totes les garanties als ciutadans i en canvi no tenen un sistema judicial tan tan feixuc que obligui a allargar tant els procediments. L'altra cosa que cal eh intensificar és el, el que explicava de la modernització de la implantació de les noves tecnologies en els jutjats. Això ja està demostrat que en aquells jutjats on s'està aplicant, eh, on s'estan tramitant els assumptes de forma telemàtica, s'escurcen els temps eh, de durada d'un procediment i, per tant, eh, el que cal és eh, optimitzar els recursos que s'hi dediquen. Se n'hi dediquen molts, però segurament no s'estan gastant, probablement per la forma en què cal tramitar els expedients, ho deia, les lleis processals doncs, no, no deuen ser eh, prou eficients i l'altra cosa, i si ens centrem en el cas de Catalunya, és que falten jutjats. A vegades ens queixem, eh, a vegades hi ha molta raó, per exemple, de tots el, els dèficits en matèria d'infraestructures i aquests dies n'hem sentit molt a parlar i veiem com Rodalies va de pena, perquè és aquesta la, la realitat. Eh, o veiem també com Ferrocarrils de la Generalitat, i els usuaris ho saben, en general el servei és molt correcte i molt eh, eficient i molt eh, puntual. Què ens passa? Doncs a Catalunya també tenim un dèficit en l'àmbit de justícia. Poso dades. Mentre que en el conjunt de l'estat espanyol hi ha 11 jutges i mig per cada 100.000 habitants, a Catalunya tenim 10 jutges i mig per cada 100.000 habitants. Algú dirà, home, 10 i mig, 11 i mig, no és molta la diferència. Bé, efectes pràctics, si a Catalunya tinguéssim els mateixos jutges que hi ha a la mitjana de l'estat espanyol, tindríem 70 jutjats més. 70 jutjats més a Catalunya eh, repartits de forma adequada, segur, sense cap mena de dubte, eh, contribuirien a repartir molt millor les càrregues de treball que hi ha en els jutjats de Catalunya i, per tant, molts assumptes que tarden temps en resoldre's anirien més ràpids perquè cada jutjat tindria menys càrrega de treball i per tant es podria agilitzar el procediment. I això és una dada objectiva i aquesta és una responsabilitat que té, en aquest cas, el Ministeri de Justícia, en què, eh, fa molts anys des de l'any 2010 que no crea ni un sol jutjat, ni un sol jutjat a Catalunya. De fet, l'any 2015 es va comprometre a crear nou jutjats nous a Catalunya, no dic els 70 que per situar-nos a la mitjana serien exigibles, a crear-ne nou l'any 2015. Durant el 2016 no es van crear, amb el cuento de que el govern estava en funcions i això no els permetia eh, poder-ho tirar endavant, i jo em vaig arribar a creure que un cop el govern deixés d'estar en funcions es crearien aquests jutjats, però la realitat és que portem ja molts mesos de govern que no està en funcions i no ho han creat. Ara ens plantegen que no seran nou, que seran el doble. Bé, són excuses de, de mal pagador. Per tant, m'entretingo una mica a explicar això perquè sí que tenim identificats moltes vegades en, en l'imaginari en dèficits en infraestructures, en carreteres, en, en ferrocarrils, en el sistema de finançament mateix, però és que en l'àmbit de la justícia això també es reprodueix i els ciutadans, en definitiva... Estan pagant aquest eh, aquesta falta de de recursos de l'Estat en l'àmbit de justícia a Catalunya i això també té a veure amb el funcionament de l'economia en general, perquè quan una empresa, eh, una multinacional decideix invertir en un lloc o en un altre, té en compte moltes coses, però també té en compte com funcionen els jutjats, perquè sap que si, per exemple, en qüestions que puguin afectar els treballadors, doncs els litigis s'allarguen molt, o en temes mercantils els litigis s'allarguen molt, aquesta és una feblesa que tenim i no ens l'hauríem de, de permetre. Que si això on és per, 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 per contra del govern de la Generalitat, la cosa seria molt... Jo n'estic convençut, perquè, perquè la, la proximitat en aquestes coses genera molta més eficiència. Darrerament, Senyor Mundó, veiem el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el Tribunal Suprem, el Tribunal Constitucional, decidint sobre qüestions polítiques. Això no comporta també el desgast institucional? Absolutament, I, i, de fet eh, jo fa anys que ho dic perquè és evident així i potser els ha costat reconèixer-ho, però en les darreres setmanes eh, ho ha reconegut el que fins fa dues setmanes era president del Tribunal Constitucional, en què va dir el dia que plegava, val a dir-ho, per tant, eh, nunca es tarda si la ditja és bona, però, eh, però era una mica tard fer-ho el dia que plegués, que eh, totes les, eh, tots els recursos i totes les sentències eh, que dicti el Tribunal Constitucional no serviran per resoldre la qüestió política de Catalunya, perquè al final eh, la qüestió de Catalunya és una qüestió que s'ha de resoldre políticament, no judicialment, però és que la setmana passada el president del Tribunal Suprem, Eh, també va dir el mateix, que els tribunals mai resoldran eh, les qüestions que només pot resoldre la política. Per tant, quan, eh, i això és sobretot eh, un mèrit, per dir-ho d'una manera, del govern del Partit Popular, quan de manera sistemàtica qüestions que s'han de resoldre en el debat polític, en el diàleg entre governs, en els debats, en els parlaments en lloc de fer-ho així, s'agafen i es porten en forma de querella o en forma de recurs en un tribunal, al Tribunal Constitucional, al Tribunal Suprem, quan es treu de la política per portar-ho a la justícia, s'aconsegueixen dues coses negatives. Primer, no resoldre el problema, perquè cap jutge, cap tribunal, cap sentència resoldrà una qüestió que han de resoldre els polítics, però és que al mateix temps s'està deteriorant la imatge i deteriorant el crèdit de les institucions judicials. I això no ho dic jo, que des de fa molts anys m'agradaria que Catalunya esdevingués un estat independent. Això ho diuen tots els ciutadans de l'estat espanyol, quan ho pregunta aquí, quan ho pregunta un diari independentista, no, quan ho pregunta la Unió Europea, a l'eurobaròmetre, que és un instrument de, de la Unió Europea per conèixer els estats d'opinió en determinats aspectes i que quan fa una enquesta la fa per tots els països de la Unió Europea, quan fa un parell d'anys va preguntar a tots els estats de la Unió Europea, per tant també a l'estat espanyol, si creia que la llei s'aplicava de forma igual per tothom, els ciutadans de l'estat espanyol van respondre que sí, que la llei s'aplica de forma igual per tothom en un 16% de dels casos. Per tant, el 84% dels ciutadans de l'estat espanyol consideren que la llei no s'aplica de forma igual per tothom, cosa que situava l'estat espanyol en el lloc 28 de 28, o sigui, a l'últim, en quant a la confiança que els ciutadans tenen en les institucions judicials i per tant jo crec que això hauria de preocupar molt i molt a l'estat espanyol eh, no en clau independentista o no independentista sinó en clau de salut d'un estat perquè un dels pilars d'un estat és el sistema judicial si els ciutadans de l'estat no creuen en el seu sistema judicial l'estat espanyol té veritablement un problema greu bueno. Uh, i veritablement vostè té la percepció de que la justícia és igual per tots o... Jo, jo estic segur que la immensa majoria dels jutges, quan resolen una qüestió, la resolen de la millor manera que saben, aplicant la llei de la millor manera que l'entenen, i segur que aquesta percepció, bàsicament, està alimentada per quan aquest, aquestes qüestions que no haurien de resoldre els tribunals perquè no són de la justícia, són de l'àmbit polític, s'hi posen els tribunals pel mig. Uh, I intenten, això, condemnant algú perquè ha posat uh, unes urnes, posem per cas. Uh, uh, això, evidentment, el que genera és gran desconfiança dels ciutadans perquè ningú entén que preguntar l'opinió a la gent pugui ser un delicte i que la persona que ha preguntat acabi convertint-se per ser coherents amb això, amb un delinqüent. Això no ho entén ningú. I és veritat eh, que també a vegades hi han eh, causes molt vistoses, causes molt populars, abans en parlàvem, amb el, amb el tema del cas Palau, vuit anys d'instrucció o eh, causes vinculades als molts casos de, de corrupció que hi ha hagut a l'estat espanyol eh, amb el Partit Popular, amb el tema Gürtel, el Zere, eh, d'Andalusia. Clar, molta gent veu com passen els anys i al final no s'acaba concretant doncs, en un judici o en una sentència eh, aquestes qüestions que han generat gran malestar. I probablement són pocs exemples els que ajuden a formar aquesta opinió, però que són veritablement exemples que la gent no acaba d'entendre. Dit això, jo estic segur que la immensa majoria dels jutges que, que actuen a Catalunya... Ho fan de la millor manera que saben i dedicant-hi totes les energies que posen que, poc que poden perquè les coses vagin bé. Uh, L'altre dia, un personatge molt important del món jurídic, espanyol va dir que el codi penal estava pensat per a robar gallines i que faltava legislar molt sobre la corrupció de corbata. No sé si vostè està d'acord amb això. Bé, jo crec que el, el, probablement el problema no, no està en el Codi Penal, és eh, probablement discutir i aclarir què ha passat quan, per seguir amb l'exemple, algú roba una gallina, és més senzill i, per tant, la justícia és més eficaç que quan s'està discutint d'un doncs, gran entramat que afecta empreses, empreses pantalla, empreses estrangeres, eh, es discuteix eh, si s'han liquidat els impostos, si no s'han liquidat. Per tant, és evident que les causes, podríem dir senzilles, doncs, tenen eh, una resposta judicial més ràpida i més contundent. I les causes eh, que eh, ja el fet d'investigar-les són veritablement complexes, doncs costa molt de que arribi la resposta i per tant a partir d'aquesta realitat jo entenc que molta gent arribi a la conclusió que quan algú roba una gallina la justícia és implacable, quan algú roba milions d'euros costa molt que el condemnin. Bé, són fets que em sembla que, que s'entén que costin més d'investigar els uns que els altres i el Codi Penal és veritat que no dona sempre respostes eficaces ni que la justícia funcioni de la manera eh, més eh, diligent eh, possible i abans ja n'explicàvem algunes causes eh, els canvis constants de jutges moltes vegades fa que els temes eh, s'eternitzin doncs aquest seria una qüestió que, que es podria corregir i en canvi no s'està corregint amb prou intensitat eh, Conseller, vostè creu que en els propers mesos veurem defilar davant dels jutjats eh, membres del govern de la Generalitat i part de, tal, també, de, de, del Parlament inclosa la, la pròpia presidenta. La, la presidenta? Com acabarà això? La presidenta del Parlament segur que la veurem per desgràcia mm, desfilar davant dels jutjats perquè ja té dues querelles presentades eh, simplement per fer les funcions de, de presidenta del Parlament, que els membres del govern acabin també els jutjats doncs en bona mesura dependrà d'aquell que decideixi eh, presentar una querella. El que està clar és que la majoria de la gent a Catalunya no entén que per intentar complir amb una cosa que el 80% dels ciutadans reclamen, que és que es pugui eh, votar, que es pugui votar sí o es pugui votar no, el que cadascú vulgui, però que en definitiva es resolgui una qüestió eh, que molta gent de Catalunya reclama poder eh, respondre a les urnes, el que no té sentit és que la resposta sigui el Codi Penal. Ho hem vist aquests dies en el cas eh, d'Escòcia amb Gran Bretanya. Eh, quan una majoria de ciutadans escocesos planteja l'interès de poder discutir si continuen o no continuen formant part del Regne Unit. El que fa el Parlament escocès és <coughs> perdó, demanar al govern britànic la celebració d'un referèndum. Ho van fer el 2014, ho volen tornar a fer eh, properament, i el que fa el govern britànic quan constata que la majoria de ciutadans en una democràcia vol votar, facilita que això es pugui fer, i s'acorden els termes en què s'ha de celebrar, eh, en, en la data, la pregunta, eh, el temps en què ha de durar la campanya, eh, simplement es resol de forma democràtica. La via escocesa és la via política i la via de les urnes, la via espanyola és la via del Codi Penal. Jo estic convençut convençudíssim que la via del Codi Penal és una via perdedora, és una via que, utilitzant tota la força institucional, eh, traslladant en els jutges i en els tribunals responsabilitats que no tenen i solucions màgiques que mai donaran, aquesta és una via perdedora perquè no es pot sostenir en el temps, es podrà sostenir durant un temps, en podran imputar primer 4, després 6, després 12 i després 24. Hi haurà molts imputats, però el problema seguirà existint. Per tant, el que ha de fer el govern espanyol és deixar d'amagar-se darrere de les togues dels jutges del Tribunal Constitucional, afrontar políticament com està fent el govern britànic a Escòcia i donar la veu als ciutadans perquè siguin els ciutadans a qui resolguin aquesta qüestió. És una qüestió que no s'ha de resoldre en els despatxos, s'ha de resoldre a les urnes. Bueno, uh, a lo millor des del govern d'Espanya de estan eh, intentant solventar el que no han volgut solventar parlant, a lo millor en diners, que jo no sé si això fins i tot aniria bé i al final tindrem el corredor mediterrani i tindrem tota aquesta cosa. Volen li volen tapar la boca als catalans amb diners? Home, fer el que toca no té mèrit. I, de fet, eh, prometre inversions és una pel·lícula que, que ja l'hem vist. I si ara és veritat, doncs, tant de bo, els ciutadans de Catalunya eh, no només s'ho mereixen, sinó que eh, fa molts i molts anys eh, que s'ho mereixen. Eh, jo crec que tapar amb diners amb pocs diners, i ara, i ara explico per què són tan pocs, el que és una qüestió política no té res a veure. Els ciutadans de Catalunya fa molts anys, i els que utilitzen rodalies ho saben molt i molt bé, fa molts anys que tenen el dret de reclamar unes inversions dignes i unes inversions dignes per part de l'Estat, i això no s'ha produït. Posem-hi números. A Catalunya, en el conjunt de l'Estat, representem el 16% de la població, Tenim el 19% del PIB, eh, de, de la riquesa que es crea a l'Estat, a Catalunya es crea el 19%. Eh, els ciutadans de Catalunya paguen el 23% dels impostos que es paguen en el conjunt de l'Estat. Catalunya genera el 26% de les exportacions que hi ha en el conjunt de l'Estat i quan parlem d'inversions Catalunya rep el 9%. No el 9% un any, el 9% un any un altra, un altra, una dècada, un altra i un altra. I per tant, és un dèficit d'infraestructura, és un dèficit d'inversió que s'arrossega des de fa molts i molts i molts anys. Que ara vinguin i ens prometin exactament el mateix que ens va prometre eh, el govern socialista l'any 2009, invertir 4.000 milions en rodalies. Això, aquesta mateixa promesa, la van fer el 2009 amb unes inversions que s'havien de produir fins al 2015. No s'han produït. Ara estem al 2017, ens tornen a prometre 4.000 milions d'euros més fins al 2025. Bé, eh, si ens guiem pel que ha passat segurament no és creïble que s'acabin produint per desgràcia dels ciutadans de Catalunya. Per tant, barrejar això amb l'independentisme és eh, desenfocar el tema, perquè amb independentisme i sense independentisme el govern espanyol té l'obligació amb els ciutadans de Catalunya que paguen els seus impostos de tractar-los bé. No pot ser que aportant el 23% dels impostos que recapten en el conjunt d'Espanya eh, que els catalans aporten pràcticament un de cada quatre euros a l'hora de repartir les inversions només en rebin el 9%, només en rebin 9 de cada 100 i per tant en procés independentista i sense procés independentista la obligació del govern espanyol és invertir el que mereixen els ciutadans de Catalunya no l'any 2017, des de fa dècades. I d'altra cosa que s'han deixat sense pensar ha estat de la Sagrera, que n'hi havíem pensat de que això està parat. Uh, això també, ja a principis dels anys 2000 ja prometien uh, coses que no han acabat passant. I les promeses estan bé, uh, sobretot si són creïbles i sobretot si no s'han incomplert de forma sistemàtica, però el govern espanyol també hauria d'aclarir com complirà aquesta promesa? Eh, uh, perquè el govern espanyol, eh, uh, perquè Europa així, eh, li ha dit, ha de retallar 10.000 milions d'euros en els pròxims temps. A més a més el govern espanyol ha eixugat, ha buidat, ha deixat a zero la guardiola de les pensions i per tant per pagar les pensions a partir de l'any 18 i successius, i això no són dades que digui jo, són dades que diu el mateix Ministeri d'Hisenda, ja no podrà tirar de la guardiola de les pensions. Amb 5 anys ha gastat 60.000 milions de la guardiola de les pensions fins a deixar-la a zero, però les obligacions en aquest tema les continuarà tenint. Per tant, a partir d'ara, els 15.000 milions de dèficit que tenen el sistema de pensions espanyol, d'on els traurà? De la guardiola no, perquè és buida. D'on els traurà? doncs, dels ingressos que generen via impostos. Per tant, amb les retallades que ha de fer, amb els diners del dèficit de les pensions que els traurà, no de la Guardiola, sinó dels impostos, costa molt de creure que aquesta vegada sí, aquestes inversions es vagin a produir i per tant, en fi, el temps ja donarà la raó o la traurà a qui la tingui o a qui no la tingui, però em sembla que és eh, racional ser molt prudent a l'hora de creure totes aquestes promeses que ara, per desviar l'atenció, jo crec, fa el govern espanyol. Parlem amb el conseller de Justícia, que és el, de la Generalitat de Catalunya, que és el senyor Carles Mundó. Eh, senyor Mundó, quina, quina seria, o quin seria el titular que li agradaria demà a la premsa de Catalunya? Doncs el govern de Catalunya i el govern espanyol acorden eh, celebrar un referèndum per decidir el, fu el futur polític en els propers mesos. Tant de bo que es compleixi això i i que la gent es pugui dedicar a treballar i viure... I... Com, com no deixa de fer, perquè la sort que tenim a Catalunya és que és veritat que aquesta qüestió és molt present perquè té un efecte pràctic sobre els ciutadans que recaptem els nostres impostos i els gastem aquí, té un efecte pràctic absolut eh, sobre la vida dels ciutadans, sobre el sistema de salut, sobre el sistema de pensions, sobre els eh, serveis socials, sobre l'ensenyament... Per tant, no és una qüestió abstracta ni és una qüestió política, però mentre això es debat, al dia a dia, també el govern, i n'hem parlat amb la model, n'hem parlat amb el que fem en els jutjats, n'hem parlat amb molts àmbits de la vida quotidiana de la gent, les coses continuen funcionant i, per tant, aquells que diuen que només ens preocupem d'una determinada cosa, menteixen absolutament, perquè ens preocupem del dia, dia del dia a dia de la gent, resolent problemes concrets la setmana que ve, i es pot ser una anècdota, posarem en funcionament el registre de parelles estables, que és una cosa que afecta els ciutadans, no, potser no és la més important, però és un exemple immediat, eh, i el dia a dia també és treballar perquè els recursos que generen a Catalunya es puguin també gastar a Catalunya, cosa que anirà, en definitiva, en benefici de la gent. Jo me n'alegro i els felicito per, per aprovar el, el reglament del registre de parelles estables a Catalunya perquè era una cosa molt necessària i que molta gent li Donarà reirà. seguretat a, als ciutadans. Sí, senyor. Conseller, moltíssimes gràcies per ser-hi amb nosaltres i vinga, molt ànim i de tirar endavant. Doncs moltes gràcies, Justo, i segur que, que aquest ànim, ànim el compartirem. Vinga, sort. Gràcies. Adéu-siau.